benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Sergi. Bona nit, Txell. Comencem amb el sumari. ICB i Avancem es presentaran finalment juntes a les eleccions municipals de Cardedeu. La voluntat és agrupar més votants d'Esquerra després que no fructifiqués la unió de la Crida per Cardedeu. Artesena porta al Centre Cultural una reflexió sobre el paper de les dones que treballaven al tèxtil. L'obra s'inspira en el llibre d'Assumpta Montellà, El silenci dels telers, i en un treball de recerca de dues cardedeuenques sobre les dones que treballaven a la indústria tèxtil del poble. Als esports repassarem la figura d'en Juli Gómez, tot un símbol de handball vallesà. Va haver de deixar de jugar handball quan van detectar-li esclerosi múltiple i des de llavors s'ha dedicat a entrenar els equips base del Sant Esteve de Palautordera. Entesa per Cardedeu ha agrupat a diferents partits d'esquerres en una única candidatura. Iniciativa per Catalunya i les escissions del PSC, Avancem i Moviment d'Esquerres són els grups que s'han sumat a aquesta nova aposta. A menys de tres mesos de les eleccions municipals, les formacions polítiques d'Iniciativa per Catalunya els Verds i les escissions del PSC, Moviment d'Esquerres i Avancem de Cardedeu han acordat presentar-se conjuntament amb la coalició Entesa per Cardedeu. Amb aquest acord, les organitzacions implicades volen aconseguir una majoria progressista al municipi. Estem intentant convidar i que participi el major número de persones possibles d'aquí Cardedeu. I encara estem en un procés de mirada de que vingui més gent, de que participi més gent, perquè ho volem fer el més gran o el més ampli possible. Però sí, en principi, doncs, les primeres reunions que es van fer, doncs, una mica veure cadascú on tenia les línies vermelles o quina era la idea general, la idea principal, cap on volíem anar, i va ser en aquest punt on vam decidir que, evidentment, anàvem molt alhora, no? I que era possible una confluència. De fet, Benjamí Tous afirma que Entesa per Cardedeu està oberta a qualsevol que tingui com a eixos principals les polítiques d'esquerra en l'àmbit municipal i incrementar la participació democràtica en les decisions públiques. Tot i que la definició del programa electoral es troba actualment en fase de discussió, el regidor d'Iniciativa, Carles Guinart, ha avançat alguns dels punts que probablement apareixeran al programa. Bé, nosaltres estem expressament preocupats pel tema de la participació de les entitats i de les persones en el que és la qüestió pública, en què es pugui participar també en alguna part del pressupost, que es pugui també consultar als vilatans i que es pugui anar negociant i col·lectivament anar acordant algunes parts del pressupost, i també tot el que és el dret de les persones en un moment de crisi tan fort com hi ha actualment. L'eix principal de preocupació és tot el que és l'atenció a les persones, el que és l'atenció a la gent gran, el que és les persones, els aturats, el tema de l'ensenyament i el tema de la vivenda. Per escollir la composició de la candidatura, Entesa per Cardedeu ha acordat un procés de primàries obert a tota la ciutadania. La tarda del proper divendres 6 de març es votarà en el restaurant Tarambana qui encapçalarà la candidatura i en les setmanes següents la resta de la llista electoral. Per ser candidat cal inscriure's prèviament, però per votar tan sols caldrà signar una adhesió al procés i col·laborar econòmicament aportant-hi 2 euros. Són 2, queda aprovat per majoria absoluta. Molt bé, moltes gràcies. L'objectiu de 0 víctimes mortals en accidents l'any 2050 de la Generalitat es persegueix a partir d'actuacions i de la conscienciació ciutadana. Des de l'any 2006, el Servei Català de Trànsit ha elaborat més de 170 plans de seguretat viària. Aquest dimecres, Cardedeu va presentar el seu. Basant-se en la sinistralitat amb víctimes, ja siguin lleus, greus o molt greus, la Policia Local de Cardedeu i el Servei Català de Trànsit han elaborat el Pla Local de Seguretat Viària per reduir en els propers 3 anys un 10% els accidents amb víctimes al municipi. Els plans locals són per nosaltres una prioritat des del Servei Català de Trànsit perquè actuen en zona urbana, que és allà on fins i tot estem experimentant un lleuger repunt de la sinistralitat, mortal o greu, i des del 2006... ja hem fet 175 plans i estem baixant el detall dels municipis de més de 10.000 habitants i aquells que ho demanen, no? Segons el CIDAT, el Servei Integral de Dades d'Accidents de Trànsit, els atropellaments a Cardedeu es situen en els darrers anys per sobre de la mitjana catalana. Com a causa, els atropellaments representen més del 29% del total d'accidents, mentre que a Catalunya la mitjana es situa en el 18%.
Les actuacions d'aquest pla de seguretat viària s'han centrat en els tres punts amb major nombre d'accidents amb víctimes. Els punts en els que s'actuarà són la cruïlla entre l'Avinguda Vilamajor i l'Avinguda Àngel Guimerà, l'encreuament entre el carrer Doctor Clent i el carrer Montseny i, finalment, la cruïlla entre el carrer Llinàs i l'Avinguda Verge del Pilar. A més, el pla també inclou actuacions per facilitar el pas dels vianants i alumnes al voltant d'escoles i el pavelló municipal. Accions que han d'anar encaminades a facilitar la visibilitat a les cruïlles, per exemple, com és col·locar en estacionament de motocicletes, desplaçant també passos de vianants al vèrtex de la cruïlla i així doncs, facilitar el pas natural del vianant, que de forma natural doncs, ho fa de forma rectilínia. No? Per la seva banda, l'alcaldessa Calamanda Vila ha recordat que un 47% del trànsit de Cardedeu és únicament de pas i que estan buscant solucions amb la Diputació de Barcelona. No es pot tolerar que la carretera Rei Jaume, un 47% de cotxes que passen no es queden, i el que ens passa amb l'Avinguda 11 de Setembre, una avinguda que està entre dos parcs i tots sabem la pressió de tràfic que hi ha allà al cap del dia. Hem demanat a la Diputació solucions, perquè, per exemple, la carretera de Cànoves, en el tram urbà, amb els anys, esdevingui un passeig per la nostra gent. Calamanda Vila calcula que el mes d'abril els arribarà una proposta de la Diputació de Barcelona. Veiem ara un resum dels punts presentats al ple de dijous passat, el del 26 de febrer. Els grups municipals van debatre i votar l'aprovació d'unes factures de 2014 que es passen al pressupost d'aquest any, les modificacions puntuals del POUM, els canvis dels estatuts del Consorci de Gestió de Residus i del Consorci de la Conca del Riu Besòs i la concessió del Premi de Creu de Terme a tres cardedeuencs. El primer punt que s'ha dut a votació és l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial. Segons el regidor d'Hisenda, Pere Freixas, la despesa arriba fins als 117.342 euros per les OPAs de factures que no es van pagar en l'exercici anterior, és a dir, durant el 2014. L'oposició ha posat de manifest la seva sorpresa per l'elevada xifra. El punt no ha prosperat amb 7 vots en contra d'Esquerra, el PSC, el Partit Popular i Gent pel Canvi i les 3 abstencions de la CUP i Iniciativa. Entenem que és una operació financera habitual. No obstant això, sí que hem vist que en l'informe d'intervenció que se'ns va facilitar al respecte, a la part final de l'informe, hi havia algunes observacions que considerem no s'han explicat suficientment, com ara els dubtes que s'hi exposen sobre l'aplicació pressupostària, la qual es pretén imputar una de les factures, concretament de 2.196 euros amb 15 cèntims, o bé el requeriment que es fa per tal que s'instrumentalitzin de manera urgent els sistemes de pagament en efectius previstos legalment en la llei reguladora de les hisendes locals. Si no se'ns poden aclarir, per una banda, el dubte sobre aquesta factura i d'altra banda, aquest requeriment que consta en l'informe d'intervenció, no podrem donar-hi suport. Nosaltres no donarem suport en aquest punt i no ho donarem per dues raons. Una, l'informe que ha fet la interventora, no en repetiré, doncs ja ho ha exposat el company Cervera. I una altra és l'assistència en aquest expedient d'unes factures que corresponen a l'any 2013, factures que són d'unes sortides per gent gran, de l'època en la qual jo era regidor de serveis socials i de gent gran. I no donaré suport, primer, perquè hi havia la reserva de crèdit pertinent, hi havia els diners pertinents per pagar aquestes factures i no entenc per quina raó doncs, ni es van pagar el 2013 ni es van pagar el 2014 i es posen al 2015. Nosaltres tampoc donarem suport, bàsicament perquè el mes de desembre ja vam fer una sèrie de... es va fer una modificació pressupostària, la qual nosaltres, diferents partits d'aquí
van votar en contra i van tenir que fer una sèrie d'opes. Amb aquella modificació pressupostària vostès ja ens van avançar que era que tenien que entendre que, pues, clar, que l'Ajuntament pues, generava una sèrie de factures que eren les últimes, que ficàvem tot un paquet i així ho presentàvem tot de cop i ara, pues, dos mesos després, pues, resulta que no és així. Nosaltres amb aquest tipus de punts sempre estem una mica allò amb el dubte perquè sempre ens queda com el dubte aquest de dir que no sabem exactament si són qüestions de que, bé, doncs són factures que venen de l'any anterior, que potser venen amb retard, que és obvi que el món no s'atura quan acaba l'any, sinó que doncs, va circulant i de vegades coses que haurien d'haver entrat en un any entren en el següent i a partir d'aquí doncs, sembla raonable, però sempre ens dona aquella impressió de que hi ha allò gat amagat, no? I si més no, algun tipus d'estratègia amb allò que dèiem de les lligues manegues que poden haver amb el romanent o tot això de l'hora de quadrar pressupost o fins i tot a l'hora d'ampliar pressupost sense que ho sembli, no? La despesa aquesta d'assessorament legal s'ha vinculat a una partida que és promoció educativa i no entenem si són despeses d'assessorament legal, no poden anar a una partida que es diu promoció educativa perquè no té res a veure una cosa amb l'altra. I dels altres dos punts, doncs, la resta de regidors també han dit la seva. Nosaltres estaríem d'acord en una sèrie de factures que hi figuressin, però d'altres no. Les de l'empresa Segalers, que pugen 2.420 euros, doncs evidentment ens trontollen, com també una despesa del 2012 de l'ANA 2 de 2.195 euros. Llavors veiem que hi ha el servei de teleassistència del mes de novembre, homes, hi ha hagut temps per pagar-ho, les factures del Consorci de Residus, que pugen 62.297 euros, etc. També es va debatre la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de l'àmbit sud del sector 19, anomenat Doctor Klein. La modificació s'ha realitzat per una sentència judicial que va declarar nul el plantejament inicial del POUM per a aquest sector i que dividia la zona en dos. La majoria dels grups hi han votat a favor, justificant que la modificació s'havia de fer perquè la sentència no donava més opció. La CUP s'hi ha abstingut. El Consorci de la Defensa del Riu Besòs va modificar els seus estatuts i és per això que Cardedeu, en quant a Societat Alens, ha hagut de ratificar els canvis que proposava la companyia. Segons el regidor de Medi Ambient, Joan Josep Pinós, les modificacions més importants són l'adscripció de l'ENS que passa a ser de l'àrea metropolitana de Barcelona i el seu canvi de nom. Ara es dirà Consorci de Besòs-Tordera perquè amplia la seva zona d'influència fins al riu Tordera. El punt ha estat aprovat per majoria absoluta. També hi ha hagut canvis en un altre consorci, en aquest cas el de residus, format pels ajuntaments del Vallès Oriental que comparteixen la gestió de les deixalles. L'aspecte més debatut és el de l'adscripció d'aquest consorci que ha generat dos posicionaments a nivell de comarca. Uns volen que es continuï gestionant des del Consell Comarcal i d'altres que passi en mans de la capital de comarca, és a dir, Granollers. Els posicionaments dels regidors han sigut molt diversos i l'aprovació no ha prosperat per la falta de majoria absoluta que requeria aquest punt. L'Ajuntament vol reconèixer la figura de tres cardedeuencs amb la concessió del guardó de la Creu de Terme. En aquesta ocasió, els escollits són el refundador de la Fira de Sant Isidre, Tomàs Elias, i els escenògrafs Jordi i Josep Castells. Tots els grups han coincidit a remarcar la necessitat de renovar el reglament que data del 1973, a més d'incloure el reconeixement a entitats, no només a persones. La CUP ha fet notar que entre els premiats no hi ha cap dona. El PP ha votat en contra la distinció dels germans Castells, no per la seva obra digelada, sinó per alguns fets en concret que no ha aclarit. Fa unes setmanes us explicàvem que un grup d'arqueòlegs està realitzant unes excavacions a Sant Pere de Vilamajor. Doncs bé, aquest cap de setmana han exposat les conclusions dels seus treballs després de mesos de feina. L'acte va plegar desenes de vilamajorencs encuriosits per les troballes. Més d'un miler d'ossos, joies i nombroses peces de ceràmica. Aquests són els resultats de la primera fase d'excavacions que ha realitzat un equip d'arqueòlegs a Sant Pere de Vilamajor, unes tasques que han durat gairebé mig any i que han fet de forma desinteressada. Hem estat treballant no només a treball de camp, que han sigut dos mesos aproximadament, sinó en treball de laboratori, que això engloba tot el que és l'estudi de la ceràmica, la seva neteja, el dibuix, fotografiat, després el que seria la realització de la planimetria del jaciment, totes les plantes i seccions que s'han de fer de les restes que hem localitzat, i sobretot la redacció de la memòria científica que s'ha d'entregar a la Generalitat de Catalunya un cop enllestida la intervenció.
Els arqueòlegs calculen començar la següent fase d'aquí a un mes, amb l'objectiu de descobrir si les troballes pertanyen a la primera església de Sant Pere. Aquest cap de setmana s'han celebrat les primeres jornades feministes de Cardedeu. Impulsades per l'organització juvenil Arran i altres col·lectius feministes, aquest cicle de xerrades i activitats va començar dissabte a la Sala Sarau. I el que us deia, per què ho fem? Perquè ens adonem... Amb les dones com a protagonistes, aquest cap de setmana s'han organitzat les primeres jornades feministes de Cardedeu. Durant tot el dissabte es va aprofundir en la situació de desigualtat que pateix la dona, portant diferents debats del feminisme al poble. L'iniciativa d'organitzar aquestes jornades feministes surten per la necessitat de posar sobre taula diferents debats que han estat històricament lligats al feminisme i començar a crear consciència aquí a Cardedeu que, tot i que la lluita feminista ens ha fet avançar molt en diferents àmbits, que encara queda molt treball per fer i que no estem en una posició socialment igual encara, homes i dones. A més, també es va presentar l'estudi de Mercè Falguera, centrat en el treball de les dones a la indústria tèxtil de Cardedeu. L'estudi fa un exercici de recuperació de la memòria oral d'aquestes dones cardedeuenques, analitzant la seva situació laboral entre els anys 1940 i 1970. És important aquest tipus d'estudis perquè parla de dones. Les dones habitualment han estat invisibilitzades i encara tenim l'oportunitat que aquestes dones que han treballat a la indústria tèxtil, que tenia un valor al poble, encara estan vives. Encara podem saber a partir d'elles, a partir dels seus testimonis, com era la vida a la fàbrica. I pensem que abans que aquestes dones deixin d'existir, seria una oportunitat poder també donar-los veu a partir de la seva pròpia història, del seu propi relat. Aquest projecte va comptar amb l'ajuda de l'Institut del Patrimoni Etnològic de Catalunya. I tot i que es va publicar un article de la recerca, el gruix de la documentació recollida continua inèdita per manca de finançament públic. Aquestes jornades feministes van continuar diumenge al casino, centrant-se en la relació entre la dona i moviments d'alliberament nacional. Dona i independència, tres experiències articulant l'alliberament nacional i de gènere a Palestina, Kurdistan i Països Catalans. Aquest és el nom de l'última xerrada de les jornades feministes a Cardedeu, enllaçades amb el 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. L'objectiu de la xerrada i de les jornades en general ha estat posar el feminisme al centre del debat públic. L'objectiu era poder compartir experiències, veure com ens afecta el patriarcat a les nostres vides i què podem fer per subvertir aquest sistema. L'articulació de dues lluites com la independència i la igualtat de gènere han estat els punts sobre els quals s'ha estructurat la xerrada. Amb l'activista per Palestina, Laila Serra, l'activista pel Kurdistan, Eulàlia Rawan, i la militant de la CUP i Poble Lliure, Blanca Serra, s'ha obert el debat de l'alliberament nacional i l'alliberament de gènere i el paper del moviment feminista en aquest. Després de 7 mesos vivint a Síria i amb connexió des de ben jove en Palestina, la Laila ha parlat sobre el paper de les dones en l'alliberament nacional i feminista d'aquesta regió d'Orient Pròxim. El poble kurd no serà lliure fins que les dones kurdes no ho siguin. La premissa d'Abdullah Öcalan va suposar un punt de partida per l'entrada de les dones en els diferents àmbits de lluita. Eulàlia Rawan ha explicat el paper del feminisme en el moviment kurd. La realitat de Kurdistan no està gaire allunyada de la realitat catalana, ja que, com explica la Blanca Serra, hi ha una nació molt qüestionada com són els Països Catalans. Tant la Laila com l'Eulàlia i la Blanca consideren que encara no existeix un moviment estable i durador entre la lluita nacional i la lluita de gènere. Londres és el destí que molts joves han triat per trobar noves oportunitats laborals des que va començar la crisi. El cas que us presentem ara, però, és ben diferent. L'Anna, la nostra companya i ben coneguda per tots vosaltres, ha decidit marxar a la capital anglesa per viure una nova experiència personal. En Gerard, fa més de 5 mesos, estava en la mateixa situació que ella i amb la distància que marca el temps, veu que és la millor decisió que podia prendre en aquell moment. Fa un any que ha acabat la carrera de comunicació audiovisual i en porta 6 treballant en el seu àmbit. Tot i que té el que molts joves voldrien, una feina i sobretot relacionada amb el que ha estudiat, l'Anna ha decidit fer les maletes. Ha viscut tota la vida a Cardedeu i creu que ara és el moment per fer un canvi i viure una nova experiència. Crec que vaig com a conèixer-me a mi, conèixer altra gent i també desconnectar una mica del Cardedeu que em té tan ben cuidada, diguéssim. Això, amb només 22 anys, crec que ja estic arribant a nivells de rutines aquí en el poble. I ja et coneixes, vas als llocs i ja et coneixes a tothom. I el que tinc ganes són de cares noves i d'una mica d'atenció, diguéssim.
de que hi hagi coses desconegudes al meu entorn. Ja sap on s'allotjarà els primers mesos, ha concretat una feina que li ocupa algunes hores i té un projecte entre mans. El que no sap és quan tornarà. Ha triat Anglaterra perquè li encanta la llengua i sap que viure a l'estranger tindrà repercussions positives també en el terreny professional. En Gerard té 22 anys, com l'Anna, ha estudiat automoció i un dia va pensar que havia arribat l'hora de canviar d'aires. Ara viu a Londres, treballa en un pub-restaurant, ha millorat el seu nivell d'anglès i, sobretot, no l'ha decepcionat la decisió que va prendre el setembre passat. La llibertat que tens, el que no et controli ningú, el que tu facis el que vulguis, quan vulguis, on vulguis, sense tenir que donar explicacions a ningú, i l'experiència de tenir-te que espavilar tu amb tot. Posar-te rentadores, fer-te menjar, espavilar-te per la feina, això que no tens a ningú darrere, que no tens a la teva mare que t'ho recordi, no tens a ningú, estàs completament sol. I això és el més gratificant. Les seves perspectives són continuar millorant l'idioma, buscar feina relacionada amb l'automoció i, per què no, començar una carrera. Ell tampoc té bitllet de tornada, però tot apunta que trigarà força a comprar-lo. Avui s'ha clausurat el Mobile World Congress al Congrés de Telefonia Mòbil de Barcelona. Televisió de Cardedeu ha entrevistat l'Albert Cuesta, periodista expert en tecnologia, i ens ha fet 5 cèntims del que més ha parlat en aquesta edició. El Mobile World Congress es presenten les novetats en què està treballant el sector de la telefonia mòbil i que dominaran el nostre dia a dia en els propers anys. Així doncs, per saber com ens comunicarem en el futur, cal estar atents a les propostes de l'edició d'enguany. Si molts de nosaltres encara no tenim el 4G, al Congrés de Telefonia es parlarà de la 5a generació. Com serà i per què servirà és el que es revelarà en els propers dies, però el que se sap del cert és que el 5G és sinònim de més velocitat. L'única cosa que sabem és que serà una única xarxa que unificarà la xarxa actual de telefonia mòbil i la xarxa de telefonia fixa i d'internet fix per donar un servei integrat i de molta més velocitat. Ja ho va anunciar l'any passat, però aquest ho farà efectiu. WhatsApp llançarà el seu servei de trucades de veu. També veurem els nous smartphones de Samsung o d'HTC. Però més enllà dels telèfons mòbils de gamma alta, aquest any el sector vol ampliar mercat al tercer món. La indústria el que pretén ara és ja no millorar-nos la nostra connexió, sinó sobretot donar connexió a milers de milions de persones del tercer món que ara no tenen internet. I això com ho faran? Doncs això, amb terminals molt econòmics, i també ho faran amb iniciatives com, per exemple, internet.org de Facebook, que és una iniciativa que pretén que les operadores de telefonia que donen servei en aquests països emergents ofereixin el servei d'internet de forma gratuïta a canvi de millorar el desenvolupament econòmic i social d'aquell país. Els aparells wearables també seran plata estrella al mobile. Ja coneixem els rellotges connectats, però els d'aquest any seran amb color, tindran més bateria, interactuaran millor amb el telèfon i s'assemblaran més al rellotge de tota la vida. Hi haurà més objectes connectats en el sector industrial i l'automobilístic, també a nivell més quotidià amb els termòmetres per a nadons o raspalls de dents que es podran controlar i monitoritzar. L'elecció de Barcelona com a capital mundial del mòbil ha contribuït, entre d'altres, a la generació d'una notable activitat del sector de telefonia mòbil a Catalunya. Això vol dir que ha sortit una indústria incipient d'aplicacions mòbils, algunes de les quals, sobretot les que tenen a veure amb els jocs, amb el lleure, sí que tenen una certa projecció internacional, però també tenim coses del tipus internet de les coses, o sigui, hi ha Open Trends o Urbiòtica, són empreses que estan al Congrés de Telefonia Mòbil i que es dediquen a fer sensors urbans, sensors d'aparcament, sensors de contaminació ambiental. I és que internet, com a servei, ha obert les portes a moltes persones per donar-se a conèixer. Veurem el cas de tres vallesans que han trobat en aquesta eina la seva manera d'explicar coses interessants al món. És un reportatge dels companys de Vallès Visió, la televisió de Mollet i Rodalies. Llicenciada en traducció i interpretació i dedicada des de fa més de 8 anys al negoci familiar, la decoració sempre havia estat una de les grans passions de la vallesana Marta Sanàbria. Per això, ara fa un any, va decidir donar sortida a la seva creativitat decorativa en el seu propi blog. Sota el nom de Mom and Home, la Marta ensenyava els racons de casa seva que més li agradaven i compartia tutorials amb aquells projectes decoratius que havia fet. Empecé con un blog de decoración y bueno, yo explicaba en el blog hacer las manualidades, ¿no? Como pues todo lo que ahora vendo en la tienda, explicaba a la gente cómo hacerlo. Y la gente me enviaba emails y me decía que no explicara porque ellos ni tenían las herramientas, ni la maña, ni nada para hacerlo, que lo vendiera y que ellos lo comprarían.
Y bueno, así al cabo de 5 o 6 meses de tener el blog, pues ya fue cuando surgió la idea de empezar con la tienda. Així va ser com Mama and Home va deixar de ser només una afició per convertir-se en un projecte empresarial. Des de fa poc més de 3 mesos, tots els productes que la Marta i la seva mare elaboren curosament al seu taller es poden comprar a través del seu lloc web. Lo que te recomiendan no es que vendas lo que a ti te gusta, sino lo que se vende, lo que va a tener, ¿no?, un mercado en el que tú... Pero yo es que no podía hacer nada que no me gustara y que no lo sintiera, ¿no? O sea, a mí si me dicen que tengo que hacer otra cosa, pues no la haría porque esto es realmente lo que me gusta. Tots i cadascun dels seus articles estan elaborats amb materials ecològics procedents d'empreses locals i de proximitat. Aquesta és una de les seves premisses, però n'hi ha més. No trabajamos con mucho stock. Una de las claves de la filosofía de la empresa es que hacemos colecciones limitadas. Sacamos un producto que todos nos acabamos enamorando y al final siempre el último es el mejor que el anterior. I el que va néixer com un bloc de decoració convencional, a poc a poc ha anat ampliant les entrades que inclou, des de tutorials de do-it-yourself, pas a pas, fins a recursos de tota mena que podem trobar a la xarxa i aplicar a qualsevol racó de casa nostra. Darrerament també hi ha lloc per a recomanacions de restaurants i bars amb encant i ben decorats a Barcelona. Sota el nom de Yellow Pillows Deco, ara fa un any es posava en marxa aquest lloc web que vol fer-se un espai en el món dels blocs de decoració. El nom va ser una mica... A veure, jo soc molt fan del groc, m'agrada moltíssim el color groc, i després buscava, clar, com que ha de ser de decoració, algú de decoració, no? I penso que en tema de decoració, l'objecte més versàtil que hi ha és el coixí, perquè tu un coixí el pots ficar en un sofà, el pots ficar a tot arreu, i un coixí de color vermell i un coixí de color groc no tenen res a veure, i només canviant uns coixins pots canviar una decoració totalment. Darrere d'aquesta proposta hi ha la Diana, mulletana afincada a Barcelona, aficionada a Pinterest i al món blogger des de fa molt temps. La seva mitja jornada a la feina li deixava molt temps lliure. Per això es va llançar a l'aventura de crear el seu propi projecte. I un dia vaig pensar, i per què no? I ho vaig provar. La veritat és que ho vaig fer i no li vaig dir a ningú. Vaig fer com 3 o 4 entrades sense dir-li a ningú, però a ningú, ningú, eh? I perquè era algo que em feia com molta vergonya, perquè, bueno, perquè hi ha blogs molt bons i quan comences el veus molt malament, no? Durant el seu primer any de vida, Yellow Pillows no ha parat a créixer, motiu suficient per tirar endavant quan el volum de feina que implica un blog com aquest és massa feixut. Doncs que hi ha gent que et llegeix, i que et llegeix cada setmana, i que t'escriu cada setmana, i que és gent de l'altra punta d'Espanya que no et coneix de res. Una altra vallesana que triomfa al món dels blogs és la Cristina Merino, que tenia clar que volia ser periodista des que era ben petita. El 2011 començava a treballar a Europa FM, una feina que li ha permès combinar dues de les seves grans passions, el periodisme i la música. Ara, però, va un pas endavant i crea el seu projecte personal. Desconectarte és la seva manera de parlar de la música que li agrada i de projectes de gaire més social als que vol donar visibilitat. Bueno, Desconectarte surge porque quería hacer algo más de mi trabajo. Yo soy redactora de música, entonces quería hacer algo que tuviera que ver más con la cultura. Y como hay mil proyectos nuevos y mil iniciativas y como muchas combinaciones de arte, pues quería dar lugar a, bueno, como un contenedor vacío. Desconectarte es posava en marxa el mes de desembre amb la música de Guevara i la proposta d'art i gastronomia de Nevermore. Acaben de gravar la tercera entrega i han comptat amb els andalusos Supersubmarina, amb els que s'han traslladat fins a aquest local de Poblenou, on es du a terme el projecte de l'Estoc, un taller per a persones amb discapacitat que es dedica a la restauració de mobles i material reciclat. Desconectarte compta més amb una plataforma importantíssima a l'hora de donar-se a conèixer. Bueno, forma part d'un bloc d'Antena 3. Lo hemos utilizado también en esta plataforma porque yo trabajo en esa empresa. Y aunque queríamos que fuera un proyecto independiente, pues de momento sí que es cierto que es una plataforma que para dar a conocer estos proyectos, pues por la visibilidad que tienes más, nos sirve más ahora hasta que nosotros hagamos ya un proyecto independiente. Són 3 exemples de persones que demostren que si els perseguim, els somnis acaben per a complir-se. Avui al vespre s'ha presentat el Festival de Música de Cardedeu. La 26a edició del festival coincideix amb l'any del centenari dels seus organitzadors, l'agrupació coral cardedeuenca.
Durant el cap de setmana del 13, 14 i 15 de març hi haurà tres concerts al Centre Cultural, un altre a la plaça Joan Alzina i música de carrer a la plaça Sant Corneli. Els artistes convidats són la vocal Judit Nederman, el grup de corda Rondalla Puiggraciós, l'orquestra de Cambra Terrassa 48, el grup Les Claus de Jade i el cor de cambra Arts Innova. Durant la presentació del festival s'ha fet també un homenatge a Lluís Cullell, president de la Coral des del 1970 fins a la seva mort l'any 1985. A l'acte s'ha fet un primer tast del grup de corda Rondalla Puiggraciós. Un director, que va ser en aquest cas el Josep Subiranes. El festival continua sent les mateixes dates que és cada any, el que passa que és un acte més dintre dels molts que estem fent del centenari. El que passa que hem volgut que sigui això una mica més especial, hem recuperat fer dues actuacions al carrer, que últimament només en fèiem una, vam procurar estalviar una mica dos anys abans per poder gastar una mica més aquest any i que pugui ser una mica més sonat, per dir-ho d'una manera, però en el fons és el festival de música de cada any. El TOF Centenari. La companyia de teatre Artescena ha presentat al CQK l'obra Soroll de Talers, una obra protagonitzada per dones sobre el paper d'aquestes al món del taler. L'obra és fruit d'un projecte anomenat Teixidores. Soroll de Talers és la representació teatral del que es va viure a Cardedeu en el ram del tèxtil ambientada en el dia a dia de les dones treballadores. L'obra està inspirada en el llibre El silenci dels talers d'Assumpta Montellà i en la recerca Fil en prim de Maribel Tuba i Mercè Falguera. L'obra s'ha caracteritzat per una escenografia diferent fent que l'espectador sentís com si es trobés dins d'un taler. La Teresa, filla de mare teixidora, es veu obligada a treballar al taler per portar un jornal a casa. L'obra exemplifica el cas de la Teresa en representació de la quantitat de nens, i en aquest cas nenes, que amb l'edat de 14 anys es van veure obligades a treballar en unes condicions d'explotació. I també en mentalitzar que avui en dia en molts països aquestes situacions de precarietat segueixen existint. Què et passa, Àngel? Estàs molt sèria avui? Tots som mal de cap. La mossa, que vol plegar de la fàbrica. Com que us he sentit? L'obra Soroll de Talers forma part de la companyia Artescena Social. Ja fa un any que la companyia va iniciar el projecte Teixidores. Aquest pretén fer reflexionar al públic sobre el paper de la dona, la dignitat en el treball, les situacions d'explotació actuals i el consum responsable. El projecte no només consta de la representació de Soroll de Talers al Centre Cultural, sinó que a més s'han portat als instituts de Cardedeu. L'objectiu? Fer reflexionar els alumnes sobre la precarietat laboral. El projecte pretén cercar imatges, objectes, fotografies i gravar entrevistes per recollir així la memòria oral de les treballadores del tèxtil de la vila de Cardedeu. Els germans Castells Plana són finalistes del Premi Bellesà de l'any, que organitza el diari El 9-9. Els escenògrafs competeixen amb 11 bellesans més, entre altres el romancer Jaume Arnella o el director de la revista Bellesos, Vicenç Relats. Els lectors del diari són els que escolliran els guanyadors, omplint una de les pàgines del diari. Tenen temps fins al 17 d'abril. La festa d'entrega dels guardons serà el dia 6 de maig. En Josep i en Jordi Castells han estat escollits com a reconeixement dels 35 anys de trajectòria construint escenaris arreu del món, però especialment als teatres de Catalunya. Han treballat per les grans companyies del país, com De Goll de Gom, La Cubana o La Fura dels Baus, i han fet dels decorats, per exemple, de sèries de televisió com Les Teresines, Poble Nou, i de pel·lícules com El Orfanato i El Perfum. Penjàvem aquells decorats, encara aquells dibuixets es mantenien allà. Això era una cosa... Dissabte passat, la sala de les quadres de la Casa Corbella va omplir-se per escoltar la presentació del disc La Set de la Sal, de Borja Riquelme i Rubén Martínez. A més, també es va encetar el cicle de música Casa Corbella. Dins l'espai de les quadres s'hi van omplir 40 cadires per escoltar els cardedeuencs Rubén Martínez i Borja Riquelme a la presentació del seu nou disc La Set de la Sal, on consta de 9 compositors de piano clàssics. L'espectacle va ser decorat amb espelmes, diapositives des d'un projector i narracions. I és que abans de cada cançó, en Rubén, el cantant, explicava la història i el significat d'aquella. Sí.
el públic escoltava el pianista i el cantant com feien sonar unes melodies ja existents on en Rubén se n'havia inventat la lletra. A més, no era l'única inauguració i és que també s'encetava el cicle de música Casa Corbella, el qual un cop al mes s'hi podrà escoltar un espectacle teatral o musical amb artistes de Cardedeu. El proper 8 de març, però, s'hi farà una performance i tallers amb artistes d'arreu del món. L'obra de teatre tothom diu que està bé, de creació pròpia per part dels mateixos actors, va estrenar-se el passat dissabte al Centre Cultural. L'actuació se centra sobretot en la vida adolescent. En Dani, la Ida, la Noemí, l'Artur i en Rafa són els actors que posen cara als personatges de l'obra Tothom diu que està bé, una comèdia de creació pròpia que explica la història de 5 joves que comencen l'universitat i es fan amics a través de la relació entre dos d'ells. Els dubtes sobre l'amor, el sexe, l'amistat i les pors són recurrents al llarg de tota l'obra. Sobretot per poder apropar un públic més jove al teatre, que un públic que no està tan acostumat a consumir teatre i ens agradava. Llavors, per poder apropar aquest públic tan jove, creiem que el més bo seria doncs, un llenguatge molt més fresc i que fos lleuger i que no s'adormissin a les butaques. L'obra és tan singular com el seu títol. Tothom diu que està bé. Hem posat aquest títol perquè és molt generacional de la nostra època, de gent de 20 a 30 anys, que diuen que sempre estan dient tot està bé, igual que les xarxes socials i això, i potser per dins tenen una mica de merda acumulada. La nit de Cap d'Any és l'excusa per tornar a reunir-se. L'obra s'adreça a un públic que viu les mateixes sensacions que els seus protagonistes. Per alguns, Catalunya ha patit en els últims anys una revolució social i política. Per tal d'entendre aquest moment, l'expert en comunicació Albert Sáez va donar algunes claus en una nova conferència de l'Aula de Cultura. En aquesta nova edició de l'Aula de Cultura, el conferenciant Albert Sáez, doctor en comunicació a la Universitat Ramon Llull i director adjunt del Periódico de Catalunya, ens va fer una anàlisi de la situació política, econòmica i social a Catalunya, centrant-se en com la crisi ha impulsat noves formes de fer periodisme, com per exemple les xarxes socials. Els periodistes i els mitjans hem perdut el monopoli de la publicació de notícies i d'altra banda, en aquesta pèrdua de monopoli, doncs hem de demostrar que el que nosaltres fem té més qualitat que la informació que posen en circulació els propis protagonistes de les notícies o els testimonis o la gent del carrer, no? I per tant vol dir que hem d'accentuar molt més doncs, allò que és específic del periodisme, que ja no és només publicar, sinó que és verificar la informació. El professor també va parlar sobre els nous moviments polítics com Podemos a l'Estat espanyol o Guanyem a Barcelona. I va comentar les claus de la seva aparició i les conseqüències socials i polítiques. Això de Podemos és la resultant de dos components, no? D'una banda, hi ha una pèrdua de confiança amb el sistema de partits, que s'ha anat expressant molt lentament en els últims 15 o 20 anys, bàsicament motivada per la falta de reacció dels partits davant dels casos de corrupció, etc. I per tant això ha provocat un cansament i per altra banda en aquests moments per organitzar-se políticament no cal passar per alguns dels canals que es passava abans. Per acabar va comentar que el moviment catalanista va tenir un punt àlgid amb el 9N, que tot i que no fos el que molts volien va ser més del que molts es pensaven i que el període lògic de relaxació que s'està vivint ara donarà pas a unes eleccions en les que ningú sap del cert què passarà. Diumenge passat, la Cobla Montgrins, considerada per molts la millor orquestra de Catalunya, va tocar el CQK pel Febrer Musical. Com cada any, l'audició es va dedicar a un compositor. Aquest any va ser Josep Mas i Bou. 12 músics i una presentadora de la Cobla Montgrins van presentar diumenge passat una orquestra especialment dedicada a Antoni Mas Bou, compositor d'havaneres, música clàssica, pop, sardanes i fins i tot l'himne de l'Espanyol. El públic, majoritàriament gent gran, escoltava en butaques les sardanes escrites per l'homenatjat. Abans de cada una, Rosa Andreu, la narradora, explicava la llegenda de cada cançó i la biografia del respectiu compositor. Hem triat aquest repertori a mi de totes les sardanes que he escrit em van deixar escollir i he triat, doncs, a banda de les que puguin ser més o menys encertades, les més representatives.
Entre aquestes sardanes cridava l'atenció una dedicada a Cardedeu anomenada Sempre pel juny i també la primera i l'última sardana escrita per Antoni Masbou. Vaig triar jo mateix les sardanes referent a les meves, les altres no, i ara venir a escoltar i dirigir l'última sardana que tocaran. Però la que més va destacar va ser la sardana més antiga, datada del segle XVIII, caracteritzada per la curta durada i ser tocada per només quatre músics. La Cobla de Montgrins és un grup de músics de Torroella de Montgrí que interpreta, bàsicament, sardanes. Ells han sigut, aquest any, els músics que han presentat el Febrer Musical, una audició que s'exhibeix un cop l'any a Cardedeu. Per en Juli, l'handbol és tota la seva vida, tal i com resumeix l'Àurea, la seva filla petita. Ja sigui jugant o entrenant, el palauenc no deixa mai d'estar en contacte amb aquest esport, malgrat vagi en cadira de rodes. Només una leucèmia el va apartar de les pistes, però quan va sortir de l'hospital li va faltar temps per tornar al pavelló. Ara és el president del club on va descobrir el seu esport. Va trepitjar una pista d'handbol per primer cop amb 9 anys al pavelló d'esports de Sant Esteve de Palautordera, el club del seu poble, on hi ha un fort arrelament d'aquest esport. En Juli Gómez de seguida es va adonar que l'handbol el motivava i que se li donava bé. No va trigar gaire a despuntar. Quan jugava a la categoria infantil, el va fitxar el Granollers. Després de passar el primer any de cadet al Palautordera, va tornar al club granollerí per quedar-s'hi una bona etapa de la seva vida esportiva. Quan va tenir l'edat, va pujar al primer equip del Granollers, on va competir 5 temporades a Divisió d'Honor. També va tenir l'oportunitat de disputar el campionat del món júnior a Finlàndia amb la selecció espanyola. Després va fitxar pel GIEC de Girona. A partir de llavors no va passar una temporada que en Juli no canviés de club. El va fitxar un home interessat en fer créixer un equip local fins al punt de fer-lo competir a la categoria nacional. Em va fitxar un senyor que es deia Jaume Ballús i aquest senyor era una espècie de mecenes, com hi ha ara amb el Paris Saint-Germain i tots aquests, però sense ser tan acaudalat, no? Era més a nivell de poble. Però aquest senyor, bueno, va fer una sèrie de fitxatges de jugadors i se li va posar al cap, doncs, que volia pujar a Divisió d'Honor. Va fitxar tots aquests, uns quants, amb aquests hi havia de conegut ja en Pasqui, que és l'entrenador del Barça, hi havia el Piano Román, que havia jugat també amb el Barça, hi havia diversos jugadors del Barça. L'equip va arrencar el club de Sant Antoni de Vilamajor i va anar rodant en diferents poblacions. Santa Maria de Palautordera, Malgrat de Mar, Sant Feliu de Llobregat i Castellà del Vallès. El Palautordera Ballús va complir el seu objectiu. Els palauencs van aconseguir l'ascens a Divisió d'Honor durant 2 temporades. En Juli va continuar la seva trajectòria esportiva al Sant Celoni, on a més de jugar-hi va començar a entrenar-hi. De fet, entrenava el seu propi equip. Feia d'entrenador-jugador. Era una mica surrealista, però no es pot fer, perquè no es pot controlar tot. Però bueno, allà doncs, anàvem fent. I vam pujar inclús de categoria, però bueno, va anar bé un any. Després l'any següent ja no va anar tan bé. Però bueno, és divertit perquè bueno, t'estructures l'equip a la teva manera i bueno, és una experiència. El d'Estil va retornar al seu club d'origen, al Sant Esteve. Allà va fer la seva última temporada com a jugador i també va entrenar els sèniors. En 2 temporades consecutives va aconseguir l'ascens de categoria de l'equip fins a Primera Catalana. Va jugar per últim cop en vol el 1998. Va ser en un partit a Girona que enfrontava els veterans de Granollers amb el GIEC. Doncs vaig començar a notar que em flaquejava, diguéssim, un maluc. I bueno, anava notant i vaig tenir de canviar perquè anava corrent i em fallava una cama, no? I vaig demanar canvi i això, i ja no vaig jugar més. Eren els efectes de l'esclerosi múltiple que li van diagnosticar el 1992. Des d'aquell partit en Juli va passar d'anar coix a anar en cadira de rodes en només 4 anys. Tot i les limitacions, no va abandonar mai la pista. Ara trepitjava el parquet per dedicar tots els seus esforços a entrenar diferents equips. Avui en Juli és el segon entrenador d'un equip de la Vines, el club de Sant Esteve, que entrena la seva filla gran, la Laia. Conviu amb la seva dona, la Carme, que l'ajuda amb tot el que necessita, i la seva filla petita, l'Àurea. La nena comparteix el gust per pintar del seu pare, un dels hobbies amagats d'en Juli. A mi m'agrada pintar perquè el papa, quan jo era més petita, el papa pintava més i m'ha com enganxat. Preparem les pintures i llavors em diu com puc pintar i m'ensenya trucos perquè em quedi millor.
Però amb aquest no, només tu. Bé, ell em sap molt, com el handball. Aquest marron del mig. Què significa l'handball pel teu pare? Laura ho té molt clar. Si ho digués amb una paraula, tota la seva vida. Perquè quan m'ha dit ell, des de petit qui juga, i a mi m'ha explicat moltes anècdotes, que quasi bé totes són del handball, o relacionades amb l'esport. Des de fa dues temporades, en Juli és el president del club que va veure'l jugar per primer cop. És el moment en què més allunyat està de la pista, una feina més burocràtica, però sempre lligada amb el seu esport. Faig feina de recolzament i del que faci falta, del que puc ajudar en anar a buscar sponsors o en, si fem alguna festa, doncs d'anar a veure el que fa falta per menjar, el tema d'instal·lacions, les infraestructures necessàries, si s'ha d'anar a l'Ajuntament a demanar, a fer qualsevol instància, bé, feines burocràtiques d'aquestes que es fan en un club. Tot el que vaig involucrat en l'handbol, doncs m'agrada. A veure, l'ideal és jugar. Si no es pot jugar, el xulo ja queda és entrenar. Si no es pot entrenar, doncs mira, es fa el que es pugui. El Club Handbol Sant Esteve, per mi, és que és tot junt. És una font de feina, de feines a fer, una font on, clar, també juguen les dues meves filles, i per altra banda, doncs bé, per tota la gent es fan amics. És com una família, perquè som aquí, ens coneixem de sempre. Els monitors, ja pensa que els monitors, hi ha monitors que ara fan de monitor, però que els he vist començar a caminar. Vull dir que, clar, que porten, tenen què, 25 anys? Doncs fa 25 anys jo ja hi era per aquí emprenyant. Vull dir que de tota la vida, és tota una vida de coses, no? Parles del poble aquí de Sant Esteve i, com que és un poble petit, la immensa majoria de nens juguen amb bol. I això vol dir que els coneixes. Divendres en Marc i en Didac van presentar oficialment la seva aventura esportiva. Recordem que els dos joves marxaran al desembre a fer el Maroc Challenge, un ral·li que els tindrà en ruta pel desert de Sàhara durant 6 dies seguits, dalt d'un Suzuki de 26 anys. En l'acte de presentació a la sala de les columnes es va fer menció especial a la vessant solidària d'aquest projecte, que plega més de 130 equips. Una de les finalitats de l'esdeveniment esportiu és la col·laboració amb la ONG Altair. El Suzuki que conduirà en Marc i en Didac anirà carregat de material escolar, roba o altres elements benèfics pels nens de la zona que visita el recorregut. A l'acte també es va fer una descripció del vehicle, de les etapes de l'aventura i de tota la preparació que duran a terme fins a arribar al dia de marxar. Abans d'acabar, fem un repàs de les notícies més destacades de l'informatiu d'avui. ICB i Avancem es presentaran finalment juntes a les eleccions municipals de Cardedeu. La voluntat és agrupar més votants d'Esquerra després que no fructifiqués la unió de la Crida per Cardedeu. Artesena porta al Centre Cultural una reflexió sobre el paper de les dones que treballaven al tèxtil. L'obra s'inspira en el llibre d'Assumpta Montellà, El silenci dels telers, i en un treball de recerca de dues cardedeuenques sobre les dones que treballaven a la indústria tèxtil del poble. Als esports repassarem la figura d'en Juli Gómez, tot un símbol de handball vallesà. Va haver de deixar de jugar handball quan van detectar-li esclerosi múltiple i des de llavors s'ha dedicat a entrenar els equips base del Sant Esteve de Palautordera. Ara sí, nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb un nou capítol de Batalletes, aquest cop dedicat als 35 anys de l'Institut de Cardedeu. Bona nit.